molts infants i sobretot moltes cartes en el primer dia al campament reial, que estarà obert les tardes fins al 4 de gener. Els més petits han estat els protagonistes al claustre del monestir, on han pogut entregar els seus desitjos als patges reials, aprofitant les bústies de diferents colors situades durant el recorregut. Durant el trajecte, a més dels ambaixadors, artesans, artistes de circ i carters reials han ambientat l'activitat, per la qual es van posar 9.000 entrades a disposició de la ciutadania. Abans d'entrar, a la plaça de l'Hom, hi ha hagut actuacions dels A-Grup Vocal i els assistents han pogut veure les tres carrosses de Ses Majestats. Si l'any passat va ser bonic, aquest any encara ho és molt més, així que convido a totes les famílies de la ciutat que vinguin a veure-ho, perquè això és màgia en estat pur. La canalla ha entregat les seves cartes amb l'esperança que els Reis Mags els hi portin els regals que han demanat. Unos pendientes, cacao para los labios y un gorro con orejas. Un joc de fer com vidres, dos jocs de la Nintendo Switch. Superpoders! A dormir aviat el dijous, Aquesta és la tercera edició del Campament Reial i s'espera que tingui el mateix èxit dels anys anteriors.